Què hem de fer per guardar el projecte? Per guardar aquest projecte anem a Arxivo, Guardar, i en aquest cas el que vull és guardar el projecte no com una imatge, això ho farem quan acabem. Jo vull guardar el projecte perquè el proper dia, quan l'obri, se m'hagi guardat tot, la selecció, la capa que he fet, l'historial, etc etc. Per fer això, clicarem i posarem un nom que quedi clar que és el projecte. Per tant, jo us recomano que poseu projecte rosa. I aquí hem de clicar la fletxeta aquesta per desplegar. Quan acabem el projecte el guardarem en format JPEG o PNG, que són els formats més reconeguts d'imatge. Però si jo vull guardar el projecte amb les capes i tots els canvis per poder continuar treballant, perquè encara no he acabat, he de seleccionar PXD. Clico, m'espero uns segons i quan aquí apareix el botó OK, li dic on vull guardar les coses. Us recomano que ho guardeu a l'escriptori, el nom, com que ja l'hem posat, no cal que el toqueu, fixeu-vos que aquí posi Arxivo PXD, d'acord? I fiquem guardar. Clar, jo ja el tinc perquè he fet proves abans. Per tant, jo vull guardar els canvis, dic que sí. Vosaltres no us sortirà això, directament el guardareu. I ara on ha anat a parar aquest arxiu? Fixeu-vos que si tanco i no ho guardo, d'acord? El proper dia, quan vulgueu continuar treballant, obrireu el projecte des d'aquí, abrir imagen des de l'ordenador o des de Arxivo, Imagen. Però seleccionareu, molt important, aquest que diu projecte rosa.pxd. Clico, l'obro i fixeu-vos que s'obre tot. La imatge original del fons, la capa 1, d'acord? L'historial, evidentment, començarà un altre cop des de zero, amb les parts que nosaltres anem afegint, etc. I ara puc continuar treballant.